Seguim ara sí en directe des dels Jardins de Santa Clotilde en aquesta prèvia del Som de Mar amb un dels caps de cartell d'aquesta nit, que és Marina Rossell. Molt bona tarda, molt bona nit, benvinguda a Lloret de Mar. Sí, meravellós espai, Però meravellós, Jo m'atreviria a dir, ja, més que cantant, una institució, no? de la cultura catalana, de la música, del folclor. No, la institució és aquest espai extraordinari que és un jardí botànic. Això és l'important i això és el que ens fa ser, la naturalesa, la vida, això és el que ens fa ser. L'arrelament de la naturalesa, això és el més important per mi. I la cultura s'agermana amb això, res més, però no sóc una institució, nen. Música... No em vulguis tant de mal, sóc una cantant. Música des del 1974, més de 20 discos a les esquenes, molts anys, has rodat per mig món. Si t'haguessis de quedar amb algun moment o alguna imatge d'aquesta gira musical, quin seria? En els llocs que he anat a cantar amb conflicte, això no se t'oblida, no? Per exemple, la guerra d'Iraq. Està en un moment on, des de l'hotel, veiem per la televisió de la BBC doncs com s'anaven apropant totes les forces que després esclataria una guerra. Que és exactament el que després ha passat amb Síria i el que ara en aquest moment passa amb Afganistan, no? I aquests són coses que m'han colpit molt al llarg d'aquests anys. O cantar a Ciudad Juárez, on hi ha el feminicidi, molt a prop de Sonora, a la frontera de Texas-Mèxic, El Paso, i tot això m'ha deixat, em deix, perquè una cosa és fer-te càrrec d'allò i l'altra és ser-hi. Quan hi ets no te n'oblides. I això són les coses que més m'ha colpit. Clar, naturalment, èxits personals, de cantar a llocs com el Liceu, o de cantar a llocs així, sí, o París, o Estats Units, o Nova York, o tot això sempre és brutal, clar, que et reconeguin, no? La música ha sigut una via per aquest activisme social i aquesta lluita per la pau, de tots aquests anys que portes fent música? Sí, jo sento que la música va més enllà i sobretot és un llenguatge universal i que té una cosa que no es pot definir, perquè per començar ja ni la veus, nen, ja no la veus, és un intangible, però la sents, la percebeixes, se't queda, se t'instal·la al cor. I la música serveix per commoure i per acompanyar les lluites i sobretot per atenuar la tristesa, per crear horitzó, per crear esperança, perquè l'esperança és el més important. El més important és l'esperança. Jo crec que les persones que fem treballs públics, diguem, hem d'intentar crear esperança. Sí. I la música és una via per l'esperança i aquesta nit ens espera una nit de música. M'imagino que un repàs també, un homenatge a George Moustaki, també suposo que un repàs a la resistència i també sonaran cançons d'aquest proper àlbum de la tardor, els 3 inscrits? Sí, hi haurà 3 cançons noves del proper disc i això també em dona molt d'estímul perquè són cançons que jo he anat escrivint a mesura que jo no sé com definir, perquè una cançó et surt o no et surt. Una cançó no es pot fer com un ofici. És una cosa que et poses, tens aquesta concentració, però després el Papasseit deia sucar, Salvat Papasseit deia sucar la ploma al cor. I això és el que jo intento. I sí, tindré 3 cançons. Tutto andrà bene, Guardo el dubte i l'altre me'n recordo. Espero recordar-me d'aquí al concert, però l'altre com es diu? Tutto andrà bene, Guardo el dubte, una adaptació d'Edith Piaf, no me'n penedeixo de res. Seria el seguiment de Tutto andrà bene i llavors un cop, esperem que tot hagi anat bé aquest any tan convuls, doncs que ara tampoc ens en penedim de res i puguem gaudir aquesta nit d'aquest fantàstic concert de Marina Rossell. Sí, jo estic per la vida, nen. Per la vida. I per la pau. Si la vida ja ha de portar pau i ha de portar joia i ha de portar alegria, serenitat, reflexió, allunyar-nos de la mort, perquè encara que no vulguis arriba. Moltíssimes gràcies, Marina Rossell. It is life. Desitgem que tingui una molt bona nit, un molt bon concert i una molt bona vida. Gràcies per les teves preguntes. Gràcies. Gràcies.